Hola, hola, benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Primer de tot us vull presentar una coseta. Bipo! Mira, mira! Us presento aquest bitxito! Hola, Bipo! Hola, Bipo, digues hola! Crec que estava fent la migdiada. Doncs avui, ja que us he presentat a la Bipo, anem a parlar de coses cosis, de coses segures, aquelles lectures que jo considero lectures segures, que em donen tranquil·litat i pau. No sé si m'agrada molt la llum que hi ha aquí, però bueno. Jo us vinc a parlar del primer llibre de la trilogia Iremonger, Els secrets de Hip House, que l'ha editat, l'ha publicat Blacky Books en català. I a part que és una edició superxula, que aquí hi ha com el mapa de la casa, hi ha unes il·lustracions superxules, que crec que també són de l'autor, si no m'equivoco. També ve com amb un diari on explica com tot de coses. El que passa que com no sé, no tinc perquè no sé si us he explicat que vaig tenir un petit accident amb la moto i vaig amb crosses. I llavors m'estic movent de casa constantment perquè coses de la vida, que el meu pis no té sensor, i llavors no sé on tinc les coses. Però si ho trobo us ho deixaré aquí el vídeo. I és una lectura que m'ha agradat moltíssim. Bueno, em van proposar per col·laborar amb ells i enviar-me aquest llibre, doncs farà 3-4 mesos potser, o potser no tant, però bastant de temps. I en aquell moment els vaig dir, mira, em sap greu, si voleu me l'envieu, però jo no podré parlar d'aquest llibre ni llegir-me'l ni res fins a finals de gener, febrer, perquè tinc molta feina, molts llibres acumulats, estic d'exàmens a la uni, etc. I bueno, al final va arribar el moment que tenia temps lliure i vaig decidir llegir-lo. I estic molt contenta perquè sortia d'un bloqueig lector una miqueta així, no? De vegades em passa de llegir tantes coses a la uni, com llibres, jo que sé, molt més de filosofia que estem llegint ara, o de teoria literària, de coses com més acadèmiques. Quan arribo a casa després no tinc ganes de llegir novel·les i al final jo vaig començar aquest canal i estudiar estudis literaris i el màster i tot perquè m'encanta llegir. I és com, jope, que de vegades també ve tornant aquests llibres que et recorden a per què t'agrada tant llegir. I bueno, i és que aquest llibre té com diferents elements, jo crec que són els que fan que sigui un llibre segur, que sigui un safe space, no? Que siguin aquelles lectures una mica cosis, que dius, és que em dóna plaer llegir-lo perquè té tota aquesta sèrie de coses que fan que sigui ideal. Per un costat és com la trama de la història, no? Que sí que com que està molt estructurada, per dir d'una manera, no? Pues ja es presenta la història, es presenten unes persones que semblen més o menys dolentes, s'acaba sabent que són dolentes, hi ha dos personatges principals, un de classe alta, un de classe baixa, que s'acaben enamorant, però no és un amor, sinó que s'estimen com perquè toca una mica, que han de resoldre com acabar amb aquestes persones dolentes, que si un d'aquests dos amants com si diguéssim pertany a la família de les persones dolentes, i té una mica de misteri, té una miqueta de màgia, de coses així sobrenatural, i doncs tot així barrejat per mi són com una lectura segura, no? Com ara pot semblar que ho estigui dient com tan estructurat que dius que és avorrit, i per res del món, al contrari, crec que justament aquesta estructura i la gràcia del llibre també és l'ambientació que li dona, que sembla com molt Tim Burton, no? Com amb aquesta màgia, aquesta estètica com així, com amb aquests cossos estranys que tenen. I jo crec que la gràcia del llibre és com l'ambient que crea, la manera que té d'escriure, no? D'enganxar-te, i això és el que realment disfrutes, i també amb aquesta tranquil·litat de dir, oi, la putada és que és una trilogia i a mi no m'agraden les trilogies, només m'agraden els llibres autoconclusius, perquè jo ara què faig amb això? Ara després m'he de llegir els altres i no suporto com començar una història i no acabar-la, però no passa res, és la gràcia també de les trilogies, suposo. I explicaré primer de tot una miqueta de què va la història i després diferents elements que a mi em semblen interessants i que tenia doncs, ganes de comentar amb vosaltres. La història va sobre una família que es diu Iremonger, vale, que s'instal·len en un suburbi de Londres i es dediquen al negoci de les deixalleries, vale? I són molt rics i tenen la seva casa com al mig dels cúmuls de deixalleries. I llavors tothom els coneix, no es relacionen amb ningú, són raros, ningú es fia d'ells, i van com en una casa allà al mig dels cúmuls, vale? Llavors la història es divideix en dos personatges, un que és un Iremonger d'aquests, que és d'aquesta superfamília on es casen entre cosins, viuen tots a la mateixa casa, no veuen el sol, no surten d'aquella casa, i una treballadora Iremonger, perquè hi ha com els Iremongers bons, els de dalt, i els de baix, que són els treballadors que són gent que tenen família Iremonger, per exemple, doncs una àvia o una mare que era Iremonger. Llavors, com no es mereix l'estatus d'Iremonger, però tenen el privilegi, entre cometes, de poder treballar a la casa, perquè això és molt important per la història, allà no pot entrar ningú que no sigui Iremonger, perquè després es lia parda. No, que tampoc vull fer spoilers, però tampoc ho sé, perquè com és una trilogia i això s'acaba dient com al final, és com, fills de puta, però no passa res. I bueno, doncs hi ha aquesta que és la treballadora que havia estat en un orfenat, la porten allà i comença com a descobrir com és aquesta casa i l'hoterada que està a la penya, no? Com aquests treballadors se senten com superorgullosos de ser treballadors en aquella casa, es prenen com una substància molt rara a l'hora de menjar que després dius, molt orgullosos, oi, els Iremonger,
mongers, no sé què, perden el seu nom, perden la seva personalitat, no se'n recorden de com es deien abans d'arribar allà, una cosa com molt túrbia, vale? I la tia pues, és una nena doncs, de 15-16 anys que comença pues, a investigar per la casa i tal. I es fa amiga d'aquest altre Ironmonger, que és el Claudius. No? I aquest Ironmonger també pues, va a l'escola i una mica ens explica com és la seva vida. Doncs aquesta família tenen un objecte de naixement que els dona com la seva àvia quan neixen. Aquest objecte de naixement és com la cosa màgica i a poc vas veient què passa amb aquest objecte de naixement que té una importància molt important, però que són objectes com supercutres, com un tap de dutxa, un pom de porta, un tio que té uns fòrceps i sempre l'han de carregar a sobre, excepte els Ironmongers treballadors, que aquests només el poden veure un dia a la setmana. Què passa? Que aquesta família Ironmonger al final acaba sent super xunga, com fa coses com raríssimes i molt dolentes. El Claudio se n'adona i se n'adona amb aquesta, però no poden ser amics i encara menys amants perquè pertanyen a classes socials diferents, etc. I a mi això em dona seguretat, em dona pau, em dona ganes de seguir llegint, de dir, ai, quin gust, no? I m'agrada, de fet, com m'encanta veure sèries de fadetes i de coses màgiques i a vegades com fins i tot quan em quedo sense sèries per la meva edat, o sigui, com d'adults, veig sèries com més 7 anys o més 12 perquè realment és com el meu espai de seguretat, com aquesta fantasia, que no és fantasia molt heavy, sinó com que algo que té tocs de fantasia. No? I en els objectes de naixement, el Clot aquest, sent que aquests objectes de naixement diuen com noms, com si fossin noms de persones. I tothom el pren com per boig al principi. Però després anem veient que la part com més casta de la família, que estan més a dalt perquè controlen tot, és com una mena de petit estat allà dins, ens comencen a fer-li cas perquè es veu que ell és un personatge clau i molt important, o sigui, com una miqueta com aquest heroi que no sap què és heroi, que no sap què és tan important, que viu marginat com tota la seva vida fins que arriba un moment a una edat pues, que els que realment saben els seus secrets, saben la seva importància, i a mi això simplement em fascina. Trobo que és un llibre que, això que dic, és molt guai, sobretot per l'ambientació, per la imatge, l'edició és molt xula, i un personatge que a mi m'encanta, que és el Tumis, que jo crec que el Tumis és autista. Ho he buscat per internet i no ho he trobat enlloc, però aquí la Marta busca referents autistes on sigui i jo he decidit que el Tumis és autista i punto, o sigui, m'és igual el que digui l'altra gent, és el millor amic del Clot, no es relaciona gaire amb els altres, és una mica rarot, li encanta col·leccionar animals, una obsessió amb els animals i té moltíssims animals a la seva habitació, col·lecciona ous d'espècies de no sé què, saps? O sigui, com, fa col·leccions com super rares de coses i així una miqueta rares i dius, aquest és dels meus. I no sé, tinc moltes ganes de continuar llegint la següent part, bueno, les altres dues parts perquè em posa una miqueta nerviosa com el fet aquest de que no sigui autoconclusiu perquè, no sé, em posa molt nerviosa. Això seria tot. I no sé, si us ha agradat li podeu donar like, compartir tot això que sabeu que em fa molta il·lusió i ja us diré a veure quan segueixem les altres parts què tal. Un petonet. Adéu.